El Grec Pro és un espai per visibilitzar els nostres artistes, és un espai on els programadors de fora poden vindre i poden descobrir nous talents, seguir els més consolidats, mentre al temps que també poden veure artistes internacionals. Aquest any el Grec Pro tenia un eix que eren els hemisferis artístics. Els hemisferis artístics estaven focalitzats en el que és el context urbà, les arts escèniques i la literatura. Cada hemisferi està centrat en un barri, hem fet Poble Nou Sant Andreu, hem fet Montjuïc, hem fet Poble Sec, demà farem les Corts, la Ribera i acabarem diumenge amb l'Eixample. A uns d'aquests recorreguts, artistes que seran coproducció del Grec 20 i que viuen en el barri han estat els guies pels programadors internacionals de donar a conèixer el seu barri d'una manera que la gent de fora mai trobaria perquè no viuen aquí. I aquí a Poble Sec han estat el Xalo Tolosa i la Laida Azcona qui han fet aquest treball de guia. Vam treballar també, un cop sabíem el programa artístic d'aquesta setmana, de com trobar els millors programadors internacionals que fossin més favorables pels artistes d'aquí i pels espais que han descobert en aquests itineraris i que donés un màxim rendiment de tota la feina que estem fent. Hi ha gent de Canadà, hi ha gent de Saigon, hi ha gent d'Israel, hi ha gent d'Europa, hi ha gent de França, d'Itàlia, hi ha gent de Brasil, hi ha gent de Mèxic, hi ha gent de Cuba, vull dir, hi ha un ventall bastant, hi ha gent de Grècia, d'Atenes, hi ha gent de Nova York també, vull dir que hi ha un ventall bastant ben seleccionat. Podríem dir que de programadors internacionals devem estar sobre els 80, igual m'equivoco, i de programadors locals d'aquí de Catalunya doncs ens n'hauran vingut uns 15-20, no sé, perquè són molts dies i passa molta gent, però realment crec que ha estat una setmana molt, no l'hem acabat, però acabarà sent una setmana molt interessant per tots. A mi vendre no m'agrada, jo crec que el que és interessant del Grec Pro, i a més aquest any que hem treballat amb el context urbà i la literatura, és donar a conèixer on vivim, com treballem i qui som. I quan generes aquest context, el que ve de fora s'apropa a tu d'una altra manera. I això acaba donant que es generin projectes de coproducció, d'exhibició, i probablement de col·laboracions internacionals futures. No és única i exclusivament vendre espectacles, perquè això és com molt, molt reduït, i és més generar relacions de treball, generar relacions d'acompanyament, generar relacions de compartir i generar amics a fora per quan et sents sol saber a qui pots trucar. La setmana aquesta pertany a la setmana, al programa del Grec Festival. És a dir, és la programació del Grec Festival i aquesta setmana confluïen molts dels artistes catalans i locals amb els internacionals, llavors és dins del festival, no és un afegit, no és un off ni és un fringe, està dins del festival. I els hemisferis sí que s'han recollit en relació a potenciar les fàbriques de creació, en relació a pues, el MNAC, perquè hi ha la instal·lació de William Forsythe. No? Hem anat linkant tot unes coses amb unes altres, hem cosit molt bé el vestit. Bom, como realizadora de un festival, Tempo Festival, no Brasil, na cidade do Rio de Janeiro, a oportunidade que temos de estar numa semana como essa, que é muito importante não só para conhecer todos os programadores e todos os festivais do mundo, como também ter a oportunidade de conhecer os artistas e poder levar para o nosso festival. Essa ação que
O GREC faz muito bem, é muito importante não só para o GREC, mas para todos os festivais envolvidos. Doncs intento vindre cada any, és una mica per connectar-me amb el panorama escènic local i veure propostes que potser poden ser exportades a Miami, que és un lloc una mica peculiar, però molt, molt interessant per anar portant nous llenguatges que allà encara no estan molt instal·lats entre els públics. No? A mi em sembla que és una bona opció per tornar a conèixer què està passant al dia a dia amb aquest, que jo trobo que és molt... molt vertiginós, cada cop que vinc descobreixo artistes nous i propostes molt, molt interessants.